Bona nit, benvinguts a l'especial de Fira de Sant Isidre 2024, una fira que podríem dir que l'ha marcat la incertesa, incertesa per la pluja, el sol, els núvols. Hem intentat arribar a tot arreu, però som col·laboradors, no som Superman, així que des d'aquí fem una crida que si voleu ajudar a Ràdio Televisió de Cardedeu podeu entrar a la nostra pàgina web rtv-c.cat i us podeu fer socis i venir a ajudar i segur que podrem arribar a tot arreu. Ara sí, us deixem amb aquest especial de Fira de Sant Isidre d'aquests 4 dies d'aquí a Cardedeu. Per Sant Isidre no es tira el micro, eh? Avui divendres 7 de maig ha començat la Fira Sant Isidre i com sempre ho fa amb les autoritats i parlaments i ara fa un moment ha començat la passejada nocturna on han sortit des del passeig Pau Casals. La Fira de Sant Isidre s'inaugurava, com és tradició, amb la rebuda de les autoritats als parlaments de l'alcalde i president de la Fira. Una inauguració marcada per la protesta de la plataforma Prou Sorteig, que es manifestava davant de l'estand de l'Ajuntament, demanant una solució a la manca de places a les escoles bressols del municipi. Enguany, la Fira ha estat una fira inclusiva, adaptada per a tothom, amb espais silenciosos i carpes i accés prioritari per a aquelles persones que necessitessin evitar aglomeracions. La voluntat del govern d'incorporar la inclusió de les persones amb capacitats diverses en tot un seguit de, doncs, amb llenguatge de signes, amb incorporació de senyalètica per pictogrames, polseres per accedir a les activitats de la feria sense fer cues o fins i tot un racó de la calma. Aquest any l'Espai Natura està dedicat als boscos, amb xerrades sobre l'aprofitament de fusta, on també s'ha comptat amb l'estàndard Revolta Pagesa. Crec que si no reivindiquem el sector primari amb una fira que és principalment agrícola, estem perduts. Crec que s'ha d'aprofitar actuacions, actes així per reivindicar-nos. Jo parlo com a president de la fira i com a pagès, que sóc, i crec que ens hem de fer sentir. La tarda s'ha amenitzat amb l'actuació de l'Opou de Pons, a la plaça Antoni de Fontova, un espectacle d'humor musical a base de versions paròdiques sobre l'actualitat i la vida quotidiana. A les 9 de la nit, donava el tret de sortida de la 15a passejada nocturna, amb inici el passeig Pau Casals i arribada al Gim 10, amb un recorregut de 5 km pels voltants de Cardedeu, on han participat famílies, amics i fins i tot animals de companyia. També s'inaugurava la 35a mostra gastronòmica en diferents locals i restaurants de Cardedeu, on s'han pogut degustar diferents plats. I divendres va tornar també el Patí d'en Cidro, la festa autogestionada que s'organitza des del Polvorí per Sant Isidre. Una festa que celebrava el Patí de Vilapaquita, però aquest any ha canviat d'ubicació al casal de la gent gran. Una festa que no va poder confirmar la seva ubicació fins la mateixa setmana. Nosaltres portem uns anys organitzant Sant Isidre amb la PAC i el CAU, conjuntament cooperant en temes logístics i de so, i l'Ajuntament ens va dir que per el motiu que no formàvem part de l'Ajuntament no ens deixava fer la nostra festa del divendres en el mateix espai on ho farien la PAC i el CAU el dissabte, amb la qual cosa doncs, boicotejava tota la coordinació logística, no tenia cap mena de sentit, el que feia era dividir espais i a més també confonia molt a la gent, i nosaltres això no ho vam entendre, vam parlar molt a més, vam fer moltes reunions, vam demanar, si us plau, que ens respectessin el nostre model, que portàvem anys treballant i que funcionava. A l'últim moment ens van dir el dimecres que sí que ens deixarien fer-ho aquí al casal d'avis, però clar, va ser una cosa, diguéssim, a l'últim moment, amb molts condicionants, i sí que hem sentit que hi ha aquesta voluntat, no, de desgast. Divendres, el casal de la gent gran l'omplia Vicky Folk, un conjunt format el 2020 per Vini Kairos, Matt Fee i l'Home Estàtic. A continuació, els cardedeuens làctics, que ja els havien vist als escenaris per festa major, i per tancar la nit, P.D. Crocs, tot organitzat pel Polvorí La Matxera. La idea és mantenir viu, actiu, el poble, i per sort nosaltres estem oberts a fer-ho a qualsevol entitat juvenil o qualsevol entitat que vulgui donar dinamització i vida al poble. Dissabte es va fer concurs de bandes amb el Mama Jo Vull Ser Músic, i diumenge es tancava la festa del Pati d'en Cidro amb taller de música en família, vermut i paella al Parc dels Pinatons. Aquest dissabte de Sant Isidre al Parc de Pompeu Fabra. I com ho farem? Doncs amb motoserres. Farem escultures de motoserres amb l'Alagar i l'Aitor d'una brigada de la Cerdanya. I què faran? Doncs intentaran treure en Cidro d'un tronc. L'Alagar i l'Aitor són dos forestals de la brigada de l'Ajuntament de Bellver de la Cerdanya, que compaginen la seva feina a bosc amb la tala artística en motoserra i enguany han vingut a la Fira de Sant Isidre amb la idea no només d'apropar el seu ofici al públic, sinó també de treure els símbols de la fira d'un parell de gruixuts troncs de pi, utilitzant diversos tipus de motoserres.
Pues para hacer las esculturas utilizaremos una motosierra de abatimiento, como aquel que dice, con un equipo de corte abatimiento, para sacar todo el volumen principal y luego ya buscaremos la forma del personaje en cuestión con una motosierra carbine, que suelen ser una motosierra más pequeñita, que se utilizan para poda, pero con el equipo de corte modificado a carbine para llegar mucho mejor a los rincones. Y finalmente ya pulimos con una moladora. El sector forestal cada cop està més dedicat al manteniment de tallafocs i menys a l'aprofitament de fusta. I és que, encara que fa només unes quantes dècades que la fusta era un bé cabdal al nostre país, avui en dia costa inclús trobar-li sortida, tot i l'augment de massa boscosa arreu del territori. Aquí tenemos un problema, yo creo, tanto conciencialmente en cada persona como en tema de la gestión en general. Y ya sea un bosque privado o un bosque público, se tienen que mantener. Y mantener no es dejarlos que hagan la suya, porque hay que tener en cuenta que el hombre ha invadido el bosque, con lo cual si has invadido el bosque hay que mantenerlo. Equipats amb tots els elements de protecció individual i amb una gentada que s'ha anat aplegant al seu costat, de mica, la parella de forestals han anat convertint els respectius troncs en el cas de l'Alagar, l'escut de la fira, i en el cas de l'Aitor, en Enzidro, fet que ha deixat perplex a més d'un menut d'entre tota la mainada que els ha estat observant durant tot el dia a l'esplanada del parc de Pompeu Fabra. Som al Passeig Mestre Alexandri, on està tenint lloc ara mateix el concurs Aquí i Boví. Nosaltres estem en concret amb en Jordi Joanola. Bon dia, Jordi. Bon dia. Un dels quatre jutges nacionals de vaca frisona. Escolta, t'hem vist aquí anant amunt i avall. Què és el que es té en compte a l'hora de jutjar les vaques? Sí, a veure, de la vaca frisona, els jutges jutgem el que és la morfologia, que representa que és la carrosseria d'un vehicle que ha de tenir bones cames per aguantar, per ser més longeva la vaca, a base d'anar parint. Ha de tenir, per exemple, un costellar molt separat i molt arquejat, que vol dir que menja molta quantitat de forratge o de menjar per poder produir. Ha de tenir, doncs, ha de ser molt femenina, encara que a vegades això porta una mica de contradicció, però ha de ser una vaca que sigui esbelta, que senyal, que denota que produirà més que no pas una vaca que sigui més, diríem, entre cometes, més vasta o més, no tan fina, diríem. De totes les vaques que tenim aquí, tu ara mateix ja has acabat de jutjar, ens podries dir quins han estat els resultats? Sí, m'heu vist anant molt amunt i avall, és perquè un concurs d'allò de vaca frisona es sol fer amb una pista on treuen els animals i allà potser és més visual perquè pots comparar més una vaca al costat de l'altra. A part que les poses de costat i compares, per exemple, les cames, a veure quines són millors, les potes, diríem, o el costellar, compares una amb l'altra. Aquí hi ha hagut d'anar anant amunt i avall perquè estan que no estan juntes, que no les pots comparar una al costat de l'altra, i després també el que és una mica més difícil aquí és la mobilitat, que això és molt necessari, quan el que deia de les cames. I han quedat, doncs, les tres primeres. Han quedat primera la de Can Joans, de Lliçà d'Amunt, segona, Can Badó i Can Roca, de Morata. Molt bé, perfecte. Doncs aquests són els resultats del concurs Boví. Nosaltres ara ens anem cap al concurs aquí a veure com està anant. Més d'una trentena de cavalls han participat al concurs aquí en les diferents categories. El jutge morfològic de cavalls, Josep Joanola, ha estat l'encarregat de puntuar les característiques més destacables. Que entra el cavall, el primer que es té en compte és com es comporta el cavall. Normalment el cavall es comporta, si no està acostumat, malament, perquè entra en un lloc que no coneix i es posa nerviós. Llavors el que porta el cavall és el que ha de controlar-ho, que el cavall es tranquil·litzi, obligar a fer unes voltes com camina, a trot, i després, si ho pot fer, allargar. El galop no el fem, aquí, perquè és molt petit. Es fa allargar el trot per veure les extensions que té l'animal. I això es valora molt, els moviments que es diuen del cavall. Les puntuacions que reben a la Fira de Sant Isidre no són oficials, però tot i així, aquest concurs té més participació any rere any. Ha anat a més, perquè ens ho agafem en sèrio, encara que sigui una cosa que no puntua, ens ho agafem en sèrio, i la gent crec que això ho ha valorat, perquè hi volen que els hi miris, i si veus, per què m'ho has puntuat malament això, perquè he vist això, i algun altre any me'l torna i dius, veus, aquest any ho has presentat més bé que l'any passat, i hi ha una mica d'aquella coseta, i la gent veig que vol, com avui, que es pensaven que no ho faríem, i han vingut tots a apuntar-se perquè volen fer-ho, jo crec que ha anat a més.
A la categoria de pura raça espanyola, el guanyador masculí ha estat Belico de Distípolo i a la femenina, Canela. A la categoria de creuats femelles, Llúvia i Atila, els mascles. A la d'àrabs ha estat en Bliquen, qui s'ha emportat la primera posició. Bon dia, ens trobem a la plaça Antonita Fantova i ara es durà a terme la desfilada de Malos Pelos. Matí de dissabte a la Fira de Sant Isidre, a la plaça Antonita Fontova, la perruqueria Malos Pelos ha organitzat una desfilada on diferents clients de la perruqueria, acompanyats dels seus amos, desfilaven els seus pentinats i pelatges. Mira, va començar des del jardí de la meva casa i vaig començar amb molta il·lusió, sense saber res de perruqueria, i vaig començar a fer cursos, formar-me, fins a dia d'avui que he muntat la perruqueria. Va sortir així una idea loca. O sigui, va ser una idea que vam dir com puc fer una promoció dels meus treballs, perquè tots els treballs que han sortit aquí són tots meus, i vaig dir un desfile a la Fira de Sant Isidre. Keren García, propietària de la perruqueria, va començar aquest projecte com un somni i avui ha pogut ensenyar les seves obres a la primera desfilada, acompanyada de música punxada que ha fet aplaudir, riure i ballar els que passejaven per la plaça. El canvi climàtic i l'efecte sobre els boscos és un tema que ens preocupa i és per aquest motiu que aquest dissabte a l'Espai Natura tenim el Joan Manuel Riera, que ens ve a fer una xerrada anomenada El bosc entre l'aprofitament i el declivi. Actualment la societat viu un repte important per disminuir i pal·liar els efectes del canvi climàtic. En la xerrada, Joan Manuel Riera, de l'Escola Natura del Corredor, va oferir una visió sobre la història i el futur dels boscos davant d'aquest gran desafiament. Les variants són clares. La meteorologia i l'activitat de les persones tenen un gran impacte directe en la salut dels nostres boscos. Joan Manuel va destacar que la societat està enfrontant un repte crucial que, si no es prenen mesures immediates, els paisatges de l'entorn de Cardedeu, el Vallès i les perifèries de Barcelona podrien acabar semblant-se molt al del sud d'Espanya a finals d'aquest segle. Quan el bosc tenia un valor econòmic molt més important que l'actual, que econòmicament no és rendible, la gent ja s'hi mirava prou de que l'aprofitament del bosc fos sostenible. Ara més aviat preocupa altres coses, com per exemple el risc d'incendi que genera l'excés de biomassa que hi ha al bosc, i això potser ens farà fer algunes actuacions que potser no serien del tot convenients per al funcionament de l'ecosistema. Joan Manuel Riera va posar èmfasi en la necessitat d'adoptar mesures sostenibles i de conscienciar la població sobre la importància de preservar els boscos. Bona tarda. Ara a les 4 ha començat aquí a la pista petita de la zona de cavalls el canvi sensorial de cavalls perquè els nens petits puguin gaudir d'aquesta nova activitat. A primera hora de la tarda, des del Club d'Equitació de Can Tram han organitzat una nova activitat per experimentar amb els elements bàsics de l'hípica, un camí per estimular els sentits a través de textures i animals. Són un traçat de diferents materials del món del cavall, vale? Que engloba potser alimentació, forratge, pinso, ferradures, raspalls, tot encarat en el món del cavall, per tocar, experimentar, vale? I estimular a nivell sensorial, i al final també hem pogut fer un petit contacte amb el nostre poni, el Vasco, per poder raspallar i per poder alimentar. A més, l'espai ha estat adaptat per formar part d'una de les activitats inclusives de la fira. Ara ens trobem a la pista d'exhibicions, on fa poc ha començat l'exhibició de salts de joves que ens han portat des de la hípica de Can Tram. A les 5 de la tarda ens han ofert una demostració de salt de cavalls i ponis organitzades pel Club Típica de Can Tram, tot i que no ha sigut fins més tard que aquesta ha començat, ja que també hem pogut veure una mica la preparació dels genets, degut a que aquests s'han hagut d'aprendre el recorregut per així no fer cap errada sobre el cavall. I un cop estava tot a punt, començar l'exhibició. Aquesta ho ha fet fent el recorregut amb poni per barres de terra i passant per diferents alçades, com poden ser els 40 o 60 centímetres, han aconseguit pujar fins als 70 saltats amb cavall. Un cop finalitzada l'activitat, hem pogut parlar amb un grup de noies que han participat a la demostració per tal que ens expliquessin una mica la seva experiència. Jo des dels 5 anys. Jo des dels 3. Jo des dels 9. Aquesta és la meva primera exhibició. I què tal? Bé,
també és la meva i m'ha encantat. Jo de la Fira de Sant Isidre ja és el tercer any. I quant de temps heu estat preparant aquesta exhibició? Des que vam començar el curs, sí. I tot el curs anem saltant i practiquem. Fa uns moments, a la plaça Antonieta Fontova, els alumnes de Can Canturri ens han dedicat les seves cançons que han estat practicant durant els últims mesos. Soc l'Esther Corbella, de l'Escola de Música de Can Canturri, bueno, soc la directora. Avui han sigut 9 o 10 alumnes de diferents edats i nivells. Tots aquests que s'han pogut organitzar, vull dir, nosaltres fomentem molt que toquin, que es preparin per tocar en públic i doncs això, avui ha sigut els que podien venir, llavors ha sigut alumnes de piano, violí, guitarra i cant. I això, hi ha hagut una petita de violí que era la primera vegada que tocava en públic i així ens anem acostumant. Bé, doncs ara el proper serà la Fira Artesania, el dia 2 de juny, que també doncs, hi haurà alguns alumnes que avui no han pogut venir, que podran venir aquest dia, i alguns repeteixen, perquè nosaltres, ja et dic, quan més vegades toquin, millor, perquè es van acostumar. Els alumnes també ens han cantat una de les seves cançons en les que han practicat durant els darrers mesos. El nivell de cant va des del grau inicial a finals de grau mig. L'alumne va progressant al seu ritme. S'ofereixen presentar-se als exàmens de Trinity College per a aquells que vulguin tenir un títol reconegut i una iniciativa extra per superar-se. Doncs avui, en el segon dia de Fira de Sant Isidre, ens trobem aquí al Parc dels Pinatons perquè Sirocco Circ, una associació sense ànim de lucre nascuda aquí a Cardedeu l'any 2004, ha volgut promocionar el circ aquí al territori català i, a més, també portar el circ català arreu del món. Concretament, avui tenim una mostra de trapezi que ens porten les més petites de l'associació, concretament les de 5è i 6è de primària, que això està a punt de començar. Sirocco Circ ha organitzat diverses actuacions durant la Fira de Sant Isidre. Una d'elles, la mostra de trapezi de les talleristes de 5è i 6è de primària de l'agrupació, que han girat al voltant d'un tema en concret. I és una mostra que han preparat elles sobre unes figures que els hem donat, elles han fet la seva coreografia, la seva interpretació, i el tema era dones que han canviat el món, però bueno, cadascú ha fet una interpretació diversa d'això. Durant dos mesos, les talleristes han estat preparant aquesta exhibició que gira al voltant de la temàtica proposada i que cadascú ha ideat a la seva manera. Cada una ha decidit un tema i nosaltres som futbolistes. Perquè aquest any era com el tema de les dones importants i havíem de triar com un ofici o una dona important, nosaltres hem triat les futbolistes i la història del Piquito del Rubiales. Aquestes mostres de trapezi, a més de poder mostrar a familiars i amics tota la feina que han estat fent, també és una manera d'apropar el món del circ als cardedeuencs i cardedeuenques. Per Cardedeu no sé, però per als nostres alumnes és increïble, perquè l'oportunitat de poder mostrar davant del públic al mig d'una fira, al mig del carrer, és molt important. I jo crec que bueno, per Cardedeu culturalment és un afegit, és més gent fent coses a una fira, una altra entitat treballant pel poble. Tots els components de l'associació Sirocco han treballat professionalment en el món del circ i se centren especialment en el circ social i en la pedagogia. Ens trobem a l'Espai Natura de la Fira de Sant Isidre, on el científic ambiental i geògraf del Baix Montseny, Martí Boada, durà a terme una xerrada on parlarà del passat, el present i el futur dels boscos del nostre territori. Creu de Sant Jordi i doctorat des de 2002 en Ciències Ambientals per la Universitat Autònoma de Barcelona, Boada ha realitzat una conferència per explicar als assistents com ha anat evolucionant el nostre entorn natural, alhora que la societat i la nostra manera de relacionar-nos-hi. El problema de l'incendi forestal és que ara no és el bosc el que es crema, sinó que es cremen les cases i accidents amb la gent, i per tant això és un problema. I després aquí s'ha de sumar el tema del canvi climàtic, que va augmentant, aquí la temperatura ha augmentat, es pot dir, 2 graus dels anys 80, i per tant la capacitat d'encendre's aquests boscos ha augmentat, i era una mica explicar aquesta qüestió. En positiu també
no tan sols des del punt de vista del problema, sinó també explicar com són, en positiu, perquè són boscos molt interessants, i aquesta és la idea. Com bé menciona el propi Martí, la xerrada no només s'ha centrat en les problemàtiques i com afrontar-les, sinó que ha explicat amb dades també com Catalunya és un territori de gran superfície forestal, perquè siguem conscients de com ha anat creixent realment i com de vius estan els nostres boscos. Ens trobem a la plaça Antònia Fontova amb la Copla Xaloc, que ens porten sardanes. No és el primer any que venen i hem pogut parlar amb ells i preguntar-los si creuen que les sardanes és algo que encara atreu al públic jove. Depèn de la zona. Hi ha moltes colles que estan apostant ara per la sardana, sobretot a Molins i ara a l'Hospitalet també s'està animant molta gent. Vull dir que és ben bé, jo crec que depèn del lloc. Ja fa un parell d'anys que venim amb aquesta cobla, que és nova d'aquest any, és la primera vegada. Portem un repertori de nou sardanes, com és de costum, de 7 tirades, i portem un repertori variat de diversos autors, alguns de més moderns, alguns de més clàssics, però que pensem que agradarà a tothom. Aquí, els altres anys, ens hem trobat que tenim, per aquesta zona del... Doncs tenim un públic bastant constant i que solen venir, i evidentment, doncs, jo penso que avui, com els altres anys, hi haurà força públic. La Cobla Xaloc està composta per 11 estudiants de cobla. Tot i el poc temps que porta el grup format, ja van fort i ens porten peces tan clàssiques i entranyables com Jorn Alegre, de Josep Serra, Una curta i balladora, de Jordi León, o Camí de la UNESCO, d'Anna Abad. És primera hora, han plantat els gegants i la colla gegantera de Cardedeu està llesta per la cercavila. Totes les colles s'havien reunit al Parc dels Pinatons amb antelació per esmorzar i organitzar-se pel recorregut. Bueno, molt contents, no? Perquè aquest any la colla està creixent. Portem dos assajos oberts a la plaça intentant recaptar gent i la colla creix, però us animem a tots a formar part de la colla, és a dir, que hem de dinamitzar la cultura popular del poble i això és el que estem fent. I res, avui som 52 persones aquí a la colla, més gairebé fins a un centenar amb les colles convidades i a fer ballar els gegants pel poble, amb moltes ganes. Una vegada més, la colla gegantera de Cardedeu es prepara per la cercavila. Aquesta ocasió no han anat sols. Han estat acompanyats per les colles de Sant Pere de Vilamajor, Sant Llorenç de Vall i Cànoves i Samalús. Els bombers de Sant Antoni de Vilamajor han portat a l'Espai Natura un dels seus camions i han obert les portes perquè tothom qui volgués s'hi acostés a fer un cop d'ull. Els més curiosos s'han apropat a veure com és un camió de bombers per dins. El cos ha ensenyat el seu funcionament a totes aquelles persones interessades, sobretot als nens i nenes. Molts d'ells i elles han volgut pujar-hi per observar millor i s'ho han passat d'allò més bé. Els bombers han explicat amb molta il·lusió tots els detalls d'aquest vehicle. També han fet sonar les sirenes i han vestit els menuts amb la indumentària necessària per dur a terme aquesta feina. L'activitat ha permès que la gent veiés artilugis i eines essencials de servei i protecció d'aquest ofici tan arriscat i valent. I és així d'important que el cos ha hagut de marxar ràpidament a causa d'una emergència. L'activitat havia de durar una hora i mitja des de les 10 del matí, però han tornat al parc a 1:45 del migdia per reprendre la dinàmica. Avui Cardedeu ha pogut gaudir de la presentació del nou llibre A Pagès, al Baix Montseny, de l'autora Cristina Clavell. Ella fa un recull de contes infantils situats a l'entorn rural. L'objectiu de l'autora és mostrar la seva manera de veure i entendre el món rural tal com és, des de diferents punts de vista. Exposa cada conte amb molta il·lusió i emoció, ja que vol compartir amb els petits lectors el seu vincle amb el sector primari.
Doncs és una mica la manera d'explicar com viuen els nens de pagès, que cada dia en quedem menys, val? I trencar bastants estereotips com que és que els nens de pagès només estan a pagès, a la granja. No és el típic conte de pagès que no se surt mai de la granja, sinó que aquests nens, doncs, a part doncs, de viure les rutines a pagès, doncs, també surten i descobreixen doncs, altres territoris, com és la platja, també van al Pirineu a veure la neu, val? Doncs és una mica, i a més repassem totes les estacions de l'any. Aquest llibre, que ja està disponible a la plataforma Barcami, està format per 9 contes on en Jaume i l'Aina, els dos principals protagonistes, ens fan 5 cèntims sobre com és la vida a pagès i mostren les principals activitats durant les 4 estacions de l'any. El que m'agrada és això, doncs, de que els nens, doncs, a pagès no sempre anem enfangats, no estem exclusivament en allà, vull dir, fem moltes coses molt similars doncs, a qualsevol nen doncs, nascut i criat a la vila, però com tots tenim les nostres particularitats en funció doncs, de la família que ens ha tocat, els negocis familiars, els oficis. Aquesta activitat ha sigut una bona iniciativa de l'enginyera agroalimentària, Cristina Clavell, perquè els més menuts han après sobre la realitat del món rural a través de les narracions breus. Amb totes les notícies que estem gravant aquí, a la Fira de Sant Isidre, ens cal una bona sessió de Tai Chi, i enlloc millor que aquí, al Parc dels Pinatons. No hi ha res millor que una bona ombra en un dia assolellat com avui, acompanyada de la brisa i de les gralles dels gegants en la distància. És amb tallers de demostració com aquest que l'Associació de Participants de Tai Chi vol acostar la pràctica d'aquest art marcial a tothom qui estigui interessat. Una vintena de cardedeuencs han seguit les indicacions del mestre Toni Camps sobre la gespa del Parc dels Pinatons. I és que d'això tracta el Tai Chi, de respirar, de connectar amb l'harmonia interior i exterior i mantenir-se quiet en el moviment. Alguns assistents hi han arribat de rebot, i és que el taller de dansa afro que estava previst a la mateixa hora a la plaça Antoñita Fontova ha estat cancel·lat pels propis artistes. Encara que es basen en ritmes radicalment diferents, els principis són els mateixos. Els participants han gaudit d'un matí de natura, moviment i connexió. El centre d'entrenament equestre Miron Bocochi ha sigut l'encarregat de portar un espectacle ple de novetats, amb números espectaculars de Dom en llibertat i Volteig Cossac. En ell, els ponis i els cavalls han sigut els protagonistes d'un show al que no ha faltat la música que ha acompanyat totes les actuacions. Un any més, la Fira de Sant Isidre de Cardedeu ha acollit un espectacle equestre a la zona de demostracions del Parc dels Pinatons. A l'edició d'enguany, Miron Bocochi ha presentat el seu nou treball amb 8 cavalls en llibertat, mostrant una simbiosi perfecta amb l'entorn i la música de l'espectacle. Aquesta exhibició inclou la impressionant disciplina del volteig cossac, amb números espectaculars únics en el món i la participació d'artistes locals i estrangers de gran renom. Hi ha exercicis d'alta escola, que són exercicis molt més complexes i tal, que tenim artistes de França, tenim artistes d'Itàlia, amb un Guinness increïbles. L'espectacle ha començat amb una entrada triomfal de tots els participants a sobre d'un carruatge, dirigit per dues mules difícils de veure avui en dia. A continuació, l'Aina, una alumna de l'escola Miron Bocochi, ha inaugurat les exhibicions individuals muntant a pèl, sense brida, amb ajuda de la comunicació entre ella i el seu cavall. Miron Bocochi no s'ha fet esperar amb un dels seus cavalls més especials i l'ha anat seguint un conjunt d'actuacions individuals i grupals. Després de moltes setmanes de treball de tot l'equip per saber com encaixar cada número dins el conjunt, el centre equestre ha creat un show pensat per agradar a tots els públics en moments de gran emoció i diversió. La rebuda és molt bona perquè no estan acostumats a veure aquest tipus d'espectacles i cada any intentem doncs, fer alguna sorpreseta, alguna cosa que no s'hagi fet, perquè aquí a Cardedeu la veritat que hi ha molts seguidors i està molt, molt bé. L'actuació, que ha durat més d'una hora, era un dels actes més esperats de la fira i no ha defraudat el centenar de persones que hi han assistit.
Seguim el diumenge a la tarda amb les activitats aquí a l'Espai Natura, concretament al Parc Pompeu Fabra, on es farà una tallada divulgativa d'arbres a càrrec del Josep Cuc i també es farà un taller infantil anomenat Els arbres també parlen. Cada any al Parc Pompeu Fabra es crea l'Espai Natura, destinat a tractar diverses temàtiques ecològiques en cada edició. Aquesta Fira de Sant Isidre gira al voltant de la gestió dels boscos amb diverses activitats per donar importància a la conservació i l'ús sostenible dels recursos naturals, per continuar tenint benestar humà i a l'entorn. En Josep Cuc ha estat el protagonista de la tallada d'arbres divulgativa, on s'ha buscat explicar què és la gestió forestal i per què es fa, a través d'un concurs on els especialistes han mostrat les habilitats amb la motosserra. Quan parlem de concurs és on un grup de nois i noies doncs, competeixen, i aquí no competim. Aquí demostrem les habilitats i la potència de les motosserres i, a més, anem explicant per què i com es fan les feines al bosc. Per tant, el que es farà doncs, es posaran uns troncs aquí de peu que amb les motosserres s'hauran de tallar llesques, aviam qui les talla més ràpid, que no puntua, per tant, però bueno, és per crear una mica d'emoció. I també es portaran unes puntes d'arbres, que per desgràcia aquest any en tenim molts de morts i per tant s'han tallat alguna punta d'arbres morts, que es farà l'esbrancatge, que és tallar les branques del tronc, val? Perquè això sí que s'ha de fer sempre al bosc. Vull dir que s'aniran fent cosetes d'aquestes per demostrar, d'ensenyar a la gent el que es fa. A més, l'Espai Natura també ha comptat amb altres activitats, com el joc del taller infantil, Els arbres parlen, on a través d'un tros de tronc, fulles o branques, els participants hi han hagut d'identificar els diferents arbres que es troben per Cardedeu. Jocs de cartes que nosaltres com a Escola de Natura fem servir per identificar col·lectivament un arbre, un altre, tots els arbres, i que serveix per fer-ho d'una forma entre un grup de 10, 15, 20 persones tots junts. Les cartes es van fent preguntes, nosaltres investiguem l'arbre i les anem responent i al final trobem quin és l'arbre. L'activitat ha estat organitzada per l'Escola de Natura del Corredor. Sirocus ja té el seu espai reservat aquí al Parc dels Pinatons i com que avui és diumenge, és el torn de l'exhibició de teles. Dins del ventall de disciplines que ofereixen els tallers de Sirocus Circ, trobem les teles aèries. Un exercici que involucra dansa, gimnàsia, acrobàcies i una alta coordinació envoltat de teles suspeses des de dalt. Jo vaig començar a fer teles fa 2 anys i vaig fer teles perquè feia acrobàcies i veia gent que feia teles i em vaig apuntar. Jo també fa 2 anys que faig teles i jo també em vaig apuntar perquè tenia amigues que feien teles i em va venir de gust. Jo l'any passat vaig fer trapezi però l'he deixat perquè no tinc temps. I jo feia acrobàcies però com que no tinc temps també ho he deixat. Les alumnes de teles dins de Sirocus Circ es divideixen en 3 grups, 5è i 6è, l'ESO i adultes, i amb la supervisió de les veteranes Alin Vincent i Jana Alert. Són les 9 del matí i ens trobem al primer acte de l'últim dia de la fira, que és Marxa Nòrdica. La caminata nòrdica o marxa nòrdica és un esport que es du a terme a l'aire lliure i consisteix a caminar amb l'ajuda de bastons similars a l'esquí. Un grup de caminants, dirigits per Núria Burganya, membre de Salut Yoguini SCCP, ha completat una ruta circular d'aquest esport, iniciada al Parc dels Pinatons. I l'activitat és una activitat que s'ha plantejat molt bonica i molt bé. Ens han ensenyat primer allà al Parc dels Pinatons com s'agafen els pals, com ens movem i tal per fer la marxa nòrdica. Hem fet una miqueta d'escalfament amb uns quants moviments i per activar-nos i no començar en fred. I sé que ara l'activitat doncs, anirem per aquest corriol, continuarem una miqueta allà, farem unes quantes parades. A cada una de les parades es faran uns exercicis de ioga i de tonificació. Tornarem amb una horeta i mitja o així. Una experiència que suposo que serà ben agradable. Finalment, la caminata ha tingut una durada d'una hora i mitja i ha portat al grup l'experiència de connectar amb l'entorn i apreciar la bellesa del paisatge. Tornen així també al mateix punt de partida. 27 edicions ja d'aquest torneig de la Fira de Sant Isidre, un torneig organitzat pel Club d'Handbol Cardedeu i que acull a nens i nenes de les 5 escoles del municipi. Durant tot el matí, aquests infants podran aprendre una mica més d'aquest esport aquí, al Pavelló Municipal de Cardedeu. Rècord de participació al torneig d'handbol de Sant Isidre, que aquest any ha comptat amb gairebé 300 nens i nenes inscrits.
Al llarg de tot el matí de dilluns, alumnes de les 5 escoles de Cardedeu han pogut aprendre una mica sobre l'handbol. Això sí, en un torneig no competitiu, on no es comptaven els punts i el més important era passar una bona estona amb els companys d'escola. L'objectiu principal és donar a conèixer l'handbol, que al final és un esport que costa molt de veure per la televisió i gràcies al torneig aquest doncs, aconseguim arribar a molts nanos de Cardedeu, sobretot, que no arribaven a conèixer, diguéssim, el que era l'handbol, no? Al final l'any passat vam tenir 190 nens, aquest any ja hem passat als 270, més d'un 80% no havien jugat mai handbol, llavors estem aconseguint, diguéssim, una mica l'objectiu, que és posar el nostre granet de sorra de fer conèixer, no?, aquest esport que és una mica minoritari, diguéssim. No, és el segon i és molt xulo, la veritat, l'experiència és molt xula. Bueno, és el primer partit i ens estan guanyant per molt, però jo crec que aquest equip és el més dur, jo crec. Doncs les meves amigues fan handball i m'agrada molt jugar amb elles a l'escola i m'agrada provar. Sí, ara hem de jugar, estem esperant i estic una mica nerviosa. Durant 4 hores s'han acollit desenes de petits partits en paral·lel, coordinats i arbitrats per joves jugadors, jugadores i membres del Club d'Handbol Cardedeu. Una jornada que el club espera que serveixi per seguir augmentant el planter del Cardedeu i que posa la cirereta final a una temporada de molt bons resultats. Molt bon dia, ens trobem a l'espai de natura, al bosc, i són les 11 i toca xerrada de relació entre la salut humana i la natura sana. Xavier Roget, assessor de Cultura i Turisme de la Xarxa dels Parcs Naturals de la Diputació de Barcelona, s'ha encarregat de la xerrada de salut humana i natura sana. Ens ha parlat de la relació que tenen els éssers humans amb la natura, de com ens hem desconnectat d'aquesta relació i de la importància que té per tornar a gaudir del benestar i de la salut que volem nosaltres i que volem per la nostra natura. Per això, des de la Xarxa dels Parcs Naturals, han desenvolupat un pla estratègic per reconstruir aquesta relació. Doncs és molt important per dues coses. En primer lloc, per la nostra salut i el nostre benestar com a persones. I en segon lloc, perquè d'aquesta manera podem garantir o intentar garantir la salut de la natura, perquè sense aquesta nosaltres ens morirem. El significat de natura sana és mantenir un ecosistema amb equilibri, mantenir el patrimoni natural amb l'equilibri suficient perquè no disminueixi la seva riquesa, la seva biodiversitat, la seva capacitat de sobreviure. I d'altra banda, directa o indirectament, subministrar-nos a nosaltres mateixos la possibilitat de viure, ja que vivim de la terra, de l'aire, de l'aigua, que sense això no tenim futur per sobreviure i tenir una bona salut. I seguim a la Fira de Sant Isidre, avui dilluns tarda, que estem en un entrenament obert del Club Vallèsà de Rítmica de Cardedeu i ens acompanya la Sandra, la seva presidenta. Bona tarda. Bona tarda. Avui, quina intenció és d'aquesta fer l'entrenament obert? Bé, avui fem un entrenament obert per mostrar tot el municipi de Cardedeu i també portes obertes perquè si hi ha alguna nena que vulgui provar, perquè també vam estar penjant per tot el poble cartells que feien l'entrenament obert també com a portes obertes per recaptar nenes, perquè vegin què és el que és la rítmica. Exacte. I el període d'inscripció de cara al curs que ve, quin seria? A veure, nosaltres avui podem recaptar nenes, podem fer proves, les nenes que vulguin, a partir dels 6 anys, nens i nenes, perquè a la rítmica també hi ha nens. Hem creat un formulari on els pares podran inscriure's i després hi ha 2 dies de proves, que les nenes que els agradi avui, hem posat 2 dies de prova, on després podran venir amb nosaltres al pavelló on entrenem per seguir provant i si volen seguir i començar el setembre amb nosaltres. Ara quants grups hi ha i com s'organitza? Nosaltres tenim el nivell d'escola, que són les nenes que comencen amb la rítmica, que és el grup d'escola, que és el grup d'iniciació. Tenim el grup escolar, que és el nivell A i B, que competeixen a nivell d'UCEC. I després tenim nivell de Copa Catalana i nivell base, que competeixen a nivell nacional d'Espanya. I ja per acabar, la valoració d'aquesta temporada? Doncs aquest any ha sigut bo.
Bueno, el nivell base va acabar ara fa l'abril, que vam anar amb 5 nenes. De les 10 representants que tenim, 5 nenes van anar al Campionat d'Espanya. I les nenes de Copa encara no han acabat la seva temporada, acaben ara al juny, on també estem tenint molt bons resultats, perquè s'està movent entre les 10 primeres de tot Catalunya. Genial, llavors que no pari de créixer no. També estan nominades a Entitat de l'Any, a veure una votació aquí pels premis, que encara estem oberts. Amb el canvi climàtic, el canvi de temperatures, els incendis forestals han augmentat, però tota la societat és conscient de què cal fer o què ens hem d'endur, per exemple, al bosc per evitar aquests incendis o com avisar el 112 o emergències per evitar-los. Avui la xerrada que ens proposa Protecció Civil evitarem i coneixerem totes aquestes coses. Segur que quan sentim quatre consells bàsics per prevenir incendis forestals, tots els recordem o els hem vist més d'una vegada, però moltes vegades no els posem en pràctica i posem en perill els boscos. També és orientada que quan vas al bosc, que s'ha de fer, que hauries de portar pancat, i després és una miqueta que si tu veus una columna de fum, una cosa és a saber-la identificar per quan avisa el 112, dir quin tipus de foc és, si va molt gros, molt poc, i les coses que... I després uns consells generals de la Generalitat de com s'ha d'actuar en cas d'evacuació o en cas d'estar a una casa, quan confinen, i quins són els consells per estar autoprotegit de cara a un incendi forestal. Coses tan bàsiques com no deixar la brossa al bosc, no fer-hi foc, no deixar-hi vidres que podrien cremar per l'efecte lupa o les borilles dels cigarrets, són petits gestos que podem evitar un gran incendi. Amb el canvi climàtic, a més, els focs són més intensos. Amb el canvi de temperatura, augmentar la temperatura i més per la sequera, potser que els incendis tinguin més càrrega de foc, que es puguin propagar més de pressa, però també la gent està més sensibilitzada i amb el mòbil, el 112, els avisos arriben abans i s'intenta que no creixin gaire. Llavors, quan fa molt vent i les temperatures són molt altes, acostumen a... Llavors, hi ha una cosa que se'n diu el Pla Alfa, que han fet els forestals amb alguns bombers, i llavors, per l'altre dia vam fer una presentació i explicaven que quan s'activa el nivell màxim disminueixen els incendis forestals, i quan el nivell és molt baix és quan tenen més incendis, perquè la gent no té tanta consciència del perill. La xerrada s'ha dut a terme a l'Espai Natura, al bosc de la Fira, i a més han exposat els vehicles de Protecció Civil, un d'ells nous d'aquest any. Protecció Civil és el primer equip d'intervenció quan hi ha una emergència i qualsevol de nosaltres pot ser-ne voluntari fent la petició a l'Ajuntament i fent el curs a l'Escola de Protecció Civil. Doncs ara s'hi acaba la Fira de Sant Isidre. Abans, com ja és quasi tradició, sou l'últim acte de la Fira, actuació de l'Escola de Dansa Vanessa Fernández. Bona tarda. Hola, guapíssimos. Què tal esteu? Què ens heu portat per aquesta Fira enguany? Pues mira, pues la veritat és que any rere any la Fira ha sigut com una part més de la nostra iniciativa com a pujada a escena de les nostres alumnes. És una possibilitat molt gran perquè elles pugin a escenari, i que millor que la fira del nostre poble, no? I després tenim coreografies dels nostres mestres, de la Marta Puig, del Said i del Jota i meves. Cada any també fem un petit Santa Marta coreogràfic que les pròpies alumnes fan les seves coreografies, les presenten i fem una mica de concurs. Aquest any ha sigut una mica així encoberto, perquè han sortit totes les coreografies, simplement per la valentia de presentar les seves pròpies creacions, mereixen pujar a l'escenari. O sigui, aquest any no hi ha una temàtica en concret, tampoc? No, són unes mostres del que realment fem durant tot el curs, perquè a més penseu que nosaltres acabem d'aquí un mes i mig que presentem al final de curs. Allà sí que tenim temàtica. O sigui, aquestes són les coreografies que hem anat treballant durant el curs. Parlem una mica d'aquest final de curs, d'aquesta temàtica, ai. I on la podrem gaudir, si la gent pot anar a gaudir-ne. Hem tancat a les famílies, llavors, com sempre, ho fem al TAC, amb molta il·lusió, i aquest any... Bueno, veureu... d'esses i deus. Doncs ens quedem amb això, misteri, i ja veurem el final què és. Anem a gaudir ara d'això, com deia, de l'actuació de l'Escola de Dansa Vanessa Fernández. Ens acomiadem les dues d'aquest especial de Fira. Esperem veure'ns l'any vinent, no se sap. El que sí segur és que ens veurem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit. Bona nit, guapos. Gràcies. Gràcies.